Hernaiz patrocina este informativo. El segon dia de campanya de Nadal i Reis a favor del preventori tanca amb 13.170 euros. Importants avanços per a recuperar la via verda del Serpis, ara amb el projecte del tram Potries-Gandia. 13.170 euros, recaptats en el segon dia de campanya. Esta és la quantitat aconseguida en el segon dia de programa especial de la campanya de Nadal i Reis de Ràdio Gandia Ser i Telesafor. El d'avui ha sigut un programa molt intens i dinàmic. Així, en la primera hora d'emissió en directe, ja s'havia doblat la quantitat recaptada en el primer dia. I és que s'han succeït moltes sorpreses, des de persones particulars que han aportat diferents quantitats fins a entitats de tota mena que han realitzat destacades donacions. Un dia més, els ajuntaments de la Safor s'han sumat a esta causa solidària, amb les seues aportacions. Ha sigut el cas de Rafael Cofer, La Font, Real de Gandia, Miramar, Villalonga, Benirredrà, Palmera i Ador. Precisament, així era la intervenció que realitzava l'alcalde de Real de Gandia, Gustavo Mascarell, municipi on està situat el preventori infantil. Va destinat al preventori, anem al voltant de tot el que va comptar, si van ser sí. De 220 persones, sí. Tenim el saló de plenaris, ho tenim ple de menjar, pues, de gel, de que durant els pròxims dies... Te'l tindrem que cuidar pronte, no? Perquè si no, no podreu fer plenos. Esta setmana ho pujarem, ficarem en contacte per privat amb tu i ja m'ho ho pujarem. I des de la part de l'Ajuntament, com sempre, col·laborem i enguany la aportació serà de 1.000 euros. Muy bien. Fantàstic. Moltes gràcies, Gustavo. Un aplaudiment. Gustavo, moltíssimes gràcies. Representació de Real de Gandia. Sí. En el programa d'avui hem comptat amb l'ajuda del món de les falles. Així, pels nostres estudis, ha passat la fallera major infantil, Maria de Sant Fèlix, a més de la fallera major, Marta Millet, que de forma reiterada han fet crides a les diferents falles per a que col·laborassin en la campanya. A més, pels nostres micròfons, també han passat el portaveu de Compromís Més Gandia Unida, Josep Alandete, i la regidora, Vicenta Ferrer, com també la socialista Liduvina Gil i Andrea Verdeja, de Joves Socialistes Gandia. Així era, precisament, el moment. Grup municipal del Partit Socialista, acosteu-vos una miqueta i així ja podem compartir el micròfon, jo pujaré. Liduvina Gil, molt bona vesprada. Bona vesprada. I en representació de Joves Socialistes tenim a Andrea. Andrea, bona vesprada. Buenas. Bueno, no podia faltar, no?, el Grup Municipal Socialista en esta tradicional campanya que ja té uns quants anys en marxa. Efectivament, jo crec que no falta cap any des que jo soc regidora, eh? I, bueno, molt contenta, per tant, d'estar així, agrair-vos a la seva aquesta campanya i, com no, preventori, la tasca que fan. Demà dimecres posarem el punt i final a la campanya de Nadal i Reis del preventori infantil. Serà a partir de les 12:30 hores en directe, en Ràdio Gandia Ser i en Telesafor. Recorden que poden participar a través dels telèfons 962-961-031 i el 962-966-800. L'art ompli l'espai de Fira Mercat Gandia en l'última cita d'este 2022. Durant tota esta setmana, sols de vesprada, el recinte de Fira Mercat Gandia ens ofereix la possibilitat d'adquirir diferents obres d'art, principalment pintura. Artistes que aprofiten esta fira per a mostrar les seues creacions, entre les quals veiem una ampla varietat d'estils, des del costumbrisme fins a l'avantguarda, passant pel paisatgisme, entre d'altres. Alguns se llevaren a participar en l'anterior fira Mercat Gandia, també dedicada a l'art, i tornen a este aparador per a tancar l'actual edició de la fira. Jo crec que Fira Mercat és una oportunitat, no?, per a que els artistes puguen exposar, puguen vendre la seva obra, sí. I jo crec que és important, no? I nosaltres, damunt, és una bona data perquè també ara és moment de fer regals i jo crec que tenim que conscienciar-nos un poquet, no?, i regalar art, començar a regalar art. Jo crec que és un bon regal, és diferent, sí. Són obres d'artistes locals, no?, que són únics i, bueno, jo convido a tot el món a que passi i, a més, que hi ha obres de tots els preus. Fins a divendres, cada vesprada obri les portes Fira Mercat Gandia en la plaça Prado.
L'Ajuntament de Gandia substituirà els actuals Pipicant per grans parcs canins. Així ho ha assegurat l'edil Miguel Ángel Picornell en l'espai a qui en corresponda de Ràdio Gandia Ser, en respondre a un oient que preguntava si estaven desmantellant el Pipicant de la plaça Alqueria de les Flors. Ese oient va enviar una primera foto de treballadors municipals llevant aquesta instal·lació i, posteriorment, altra foto amb el Pipicant ja completament desmuntat. La resposta del regidor responsable de Parcs i Jardins va confirmar que, efectivament, ese Pipicant sí s'havia eliminat i que anaven a llevar tots els actuals Pipicant de Gandia. El motiu, segons Picornell, per l'incorrecte ús que fan els propietaris de gossos en no arreplegar els excrements. I això provoca que els Pipicants siguin un focus d'infeccions i paràsits. Així que el govern de Gandia ha optat per desmantellar aquests espais i anar substituint-los per grans parcs canins. Pas important per avançar en la via verda del Serpis, que continua ferm en el seu camí per a la culminació del projecte de construcció del tram Potries-Gandia. Avanços que ha donat ja la Conselleria de Política Territorial amb la signatura de la redacció d'este projecte ciclopeatonal amb una inversió pròxima a 100.000 euros per a recuperar l'antic traçat ferroviari que unia el coll amb el port de Gandia. El tram de Potries-Gandia, que tindrà una longitud de 6 quilòmetres, s'iniciarà en el límit de Potries i continuarà pels camins ja existents fins a la CB680, on la via de ciclovianes es discorrerà paral·lel a la carretera, al seu pas pels termes de Beniflà, Beniarjó i Almoines. A més, incluirà una passarel·la per a salvar la P7, així com el barranc que discorre paral·lel. La consellera Rebeca Torró ha apuntat que l'objectiu d'este projecte, que es va realitzant per trams, és establir un itinerari continu per a l'ús de ciclistes i vianants d'aproximadament 56 quilòmetres de longitud i que recorrerà 11 municipis de les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Safor. L'Ajuntament de Potries fixarà un recàrrec del 50% en el rebut de l'IBI, l'impost de béns immobles, a aquells grans propietaris d'habitatges de la localitat que les tinguen buides. És a dir, grans propietaris que posseixen més de 10 habitatges, en la seva majoria bancs o fons d'inversió, que mantinguen els seus immobles desocupats en caràcter permanent. Una decisió que s'aprovava en l'última sessió plenària més vots a favor de Compromís i l'abstenció del PP. Una mesura que es prenia després de constatar l'existència de 29 habitatges propietat de la Sareb des de fa un any i que no s'han tret al mercat. Des del consistori de Potries han afegit que es tracta d'una mesura per a lluitar contra la despoblació i que, diuen, no pretén recaptar més sinó evitar que s'utilitzi l'habitatge per a especular i posar-la al servei de la gent. De la mateixa manera, l'alcaldessa Assumpta Domínguez ha afegit que estan en una situació greu de gran demanda d'habitatge, sobretot els joves que volen viure en la localitat, atrets per l'oferta cultural i la qualitat de vida del municipi i que no hi ha vivendes. Hernaiz ha patrocinat este informatiu.